No, el porta a porta està consolidat. Hi ha hagut canvis, però cada canvi ha significat un avanç respecte de l'anterior. Vam començar el 2004 en 2 fraccions, el nucli urbà i una petita urbanització. El 2007-2011 vam ampliar a les 2 fraccions més. Després va haver-hi va ser un moment que va perillar una miqueta, però es va superar. Després es van ampliar a tot el municipi, a un barri important el 2017, i el 2018 es va fer ja el 100% del municipi, i seguim, amb això seguim. I penso que està consolidat, que no hi ha marxa enrere, la gent s'hi ha acostumat ja. La vam començar el 2010, o sigui, ja fa 15 anys, i va ser un dalt a baix, com tots els canvis amb el tema de residus. La vam començar amb la idea de les bosses taxades, no? Llavors, això, la gent encara, a hores d'ara, hi ha qui no entén per què aquella bossa té un preu més car. Encara no entén que tingui incorporat el cost del servei. Encara ara, En aquest moment del 2011-2015 va ser un moment que va perillar i de fet la van desdibuixar una miqueta. Es va treure la bossa obligatòria d'envasos i es va passar a repartir, segons padró, les bosses de rebuig que la gent havia de comprar. O sigui, és un pagament per generació, però la meva manera d'entendre es va desdibuixar una miqueta, però penso que també ja fa prou temps i ha anat calant. Sempre hi ha rebuig al canvi, sempre. Llavors hi ha la franja dels favorables, que són poquets, els intolerants, que en són també poquets, però són els haters d'avui en dia, i hi ha la massa crítica del mig, que és la important de cuidar. Una perquè és confiada i diu, si ho fas és per alguna cosa, i els altres els has de cuidar més, perquè qualsevol cosa pot fer trontollar que funcioni. Però jo penso que s'hauria de fer una millora, s'hauria de tirar endavant, però està prou consolidat malgrat el rebuig inicial. La comarca de la Selva, la implantació del porta a porta la vam iniciar el 2017. Aleshores era un sistema minoritari i per tant vam haver de donar molta més informació, la població estava més expectant i va ser una implantació més lenta. Des d'aleshores ara ja són 15 municipis de la comarca que estan implantats i en els últims anys ha sigut la pròpia ciutadania la que ha demanat la implantació del porta a porta, ja sigui perquè els municipis veïns ja el tenien implantat o fins i tot perquè han vist que és un sistema fàcil, pràctic, amb molt bons resultats i amb una molt bona imatge en el municipi al retirar tots els contenidors del carrer. Podem considerar que el grau de satisfacció és un 8, és un grau elevat, sempre hi ha llocs on és més difícil la implantació i el canvi d'hàbits, però en general la població, quan prova el sistema, està molt satisfeta. En qualsevol canvi d'hàbits que es proposi, normalment hi ha certa reacció, hi ha cert canvi, o sigui, hi ha sempre com una reactivitat al canvi, però sí que és veritat que de seguida que s'entén com funciona el sistema, la població acostuma a reaccionar molt bé i normalment és una poca proporció de gent que es pugui posar en contra d'aquest sistema. A la que veuen que és una cosa lògica, que és una cosa que a més se'ls facilita molt la feina, se'ls facilita molt la tasca de recollida a la porta de casa seva, sempre és molt més ben rebut. Sempre es fa un reforç informàtic. Qualsevol campanya d'implantació normalment el que comporta és un cert temps d'acompanyament, un cert temps de reforç comunicatiu, d'insistència, perquè la gent s'habituï a fer aquest canvi d'hàbits i també perquè s'habituïn a fer aquesta selecció correcta del residu. Llavors, si això a la llarga veiem que es pot continuar, que hi ha que es manté una actitud, diguéssim, en contra, doncs el que es fa és anar una mica més a les persones i fer una campanya informativa focalitzada. A vegades, malauradament, s'ha d'anar cap a la sanció. Si no hi ha cap altra alternativa, es pot anar a la sanció i d'aquesta manera, normalment, quan la gent se'ls toca la butxaca, sempre acaben entenent que és més favorable participar a la recollida selectiva, porta a porta. Doncs va, anem cap al sisè bloc, el porta a porta, l'eficiència de proximitat. Ignasi Puig és cap de projectes d'ENT,
3 estudis estadístics sobre els resultats del sistema porta a porta, recollida selectiva impropis i taxes, i el Marc Sans, del Pallars Sobirà, tècnic de Medi Ambient del Consell Comarcal. Pallars Sobirà, un exemple de gestió eficient i descentralitzada de bioresidus. Ignasi, quan vulguis. Molt bé, gràcies. Doncs jo us presentaré 3 estudis estadístics sobre els resultats del sistema porta a porta. El primer d'ells ja és bastant antic, però ens servirà per veure que algunes coses ja fa molts anys que les sabem. El segon crec que és un que hauríem de donar a conèixer més, perquè l'ha fet una entitat de molt prestigi. I el tercer és una novetat que presentem avui en primícia. El primer és un estudi que us porto deures, lectures, si voleu. Jo us presentaré els resums, però també us he posat les referències dels informes complets. És un estudi que es va publicar el 2013 i que analitzava quins eren els factors determinants de la presència d'impropis en la fracció orgànica. Això és justament l'objectiu de l'estudi i es va fer servir en dades, com dic, ja ha plogut molt des d'aleshores, encara hi havia pocs municipis aleshores amb recollida porta a porta. Es van analitzar les dades en funció del model de recollida, si era porta a porta o el tipus de contenidors que hi havia, i gràcies a la sèrie d'anàlisis trimestrals que fa l'Agència de Residus sobre la qualitat de l'orgànica, es va contrastar quins eren els factors explicatius d'aquests valors d'impropis a la fracció orgànica. Aleshores vam fer per una banda un estudi bivariant, és a dir, relacions una a una entre les diferents variables a analitzar, i un model multivariant en el qual la variable dependent, la variable a explicar, era la presència d'impropis a partir d'altres variables independents que ara us comentaré. A l'anàlisi bivariant ja es van veure algunes coses que, vull dir, ara tot això sonarà repetit, però fa molts anys que hi ha evidència sobre això. Per una banda, que la recollida porta a porta comporta millor separació de residus, que la presència d'impropis en la recollida porta a porta és substancialment més baixa que en la recollida en contenidors, que dins dels contenidors els compartimentats, que per sort ja han passat a millor vida, tenien una major presència d'impropis entre els contenidors de superfície, però que els contenidors soterrats encara fins i tot tenien una presència d'impropis superior. Això ja dic, resultats d'aquells anys. Aquesta és la taula que d'alguna forma presenta els valors que explicava en la diapositiva anterior. I una variable també que es va mirar era l'impacte de l'ús de les bosses compostables. I això, abans la presència de bosses era molt superior que en l'actualitat, gràcies a diferents accions que s'han fet a nivell autonòmic i estatal, i per tant l'impacte de les bosses compostables era molt gran. És veritat que hi ha certa correlació entre els municipis que feien porta a porta i els que utilitzaven bosses compostables, però tanmateix veieu que els nivells d'impropis en els municipis on la bossa era d'ús obligatori era molt inferior en els municipis on aquesta només era recomanada o ni tan sols es recomanava. Realment, després aportaré alguna xifra, però una baixada molt important. I això serien els resultats de l'anàlisi multivariant, on la variable dependent, la variable a explicar, és la presència d'impropis, i posàvem diferents, entre els molts models que vam provar, aquests eren el que va resultar com més explicatiu, les diferents variables en relació al sistema de recollida, el model de recollida, i després altres variables de control, com ara la renda o la densitat, junt amb variables més relacionades amb els residus, com el percentatge de recollida selectiva o l'ús de bosses compostables. Aquí teniu els resultats del model, ara jo us diré el parell de coses com més destacades, però que en el model de la diapositiva anterior eren resultats amb una significància estadística suficient com per afirmar aquestes correlacions. Per una banda, el model de recollida era un aspecte que en tots els casos era explicatiu de la presència d'impropis, i particularment disposar d'un model de recollida porta a porta de més de 2 fraccions, que prenien el valor 1 en aquesta variable del model, s'associa,
considerant la resta d'elements constants, a una reducció d'un 30% en el nivell d'impropis. I l'impacte de les bosses compostables encara era major, s'associava, quan el missatge que la bossa compostable era d'ús obligatori, això s'associava amb una reducció d'aproximadament el 80% del nivell d'impropis, per tant molt rellevant els dos aspectes. Això dels impropis, per què és important? Home, doncs és important perquè, primera, permet reduir costos de tractament i millorar l'eficiència del tractament a les plantes, però sobretot perquè permet obtenir un sistema de compost, un compost de més qualitat i també de més valor comercial. I us poso dos estudis més que d'alguna forma van documentar la part posterior, és a dir, la part del que passa a planta, explicar com la qualitat del compost es pot explicar a partir dels valors d'impropis de l'entrada de les instal·lacions. Aleshores, primer vam fer un estudi per l'Agència de Residus amb dades del 2010 al 2014, que es va publicar el 2020, sobre l'impacte dels materials impropis, on es va observar que un major contingut d'impropis en la fracció orgànica redueix la qualitat de compost, hi ha major quantitat de metalls pesants, major conductivitat elèctrica i temperatures més altes en la prova d'autoescalfament del compost. I aquest estudi just ara, fa pocs mesos, l'hem actualitzat amb dades del 2010 a 2024 en el marc del projecte BioBest que la gent m'ha explicat anteriorment i que en les properes setmanes estarà disponible també per consulta i que ha ratificat els resultats ja obtinguts fa 10 anys. D'altra banda, aquest seria el segon estudi estadístic que us presentaré. És un estudi desenvolupat per l'Autoritat Independiente de Responsabilidad Fiscal. Aquest és us heu d'imaginar com un grup és una autoritat estatal pública independent, un grup de matemàtics, economistes, econometristes, que bàsicament el que fa és avaluar polítiques públiques ex post, és a dir, amb dades passades. I el que fa és rebre encàrrecs del Consell de Ministres d'avaluar aquesta política o avaluar aquesta altra. El 2021 el Consell de Ministres, no sé per quina raó, va decidir que calia avaluar la política de gestió de residus a nivell estatal i aquesta gent va fer l'estudi més exhaustiu que s'ha fet mai a Espanya sobre aquesta matèria. Jo diria que és un estudi de consulta obligatòria per qualsevol que es dediqui a tema de residus a l'Estat. Nosaltres vam tenir la sort de guanyar la licitació que va acompanyar tot aquest procés i ens va tenir ocupadíssims durant un any, més de 5.000 hores de consultoria, de donar suport a l'AIREF en l'avaluació de les polítiques de residus d'Espanya. Doncs dins d'aquest estudi hi ha una petita part que justament nosaltres vam intervenir poc, només en la part de provisió de dades, on diversos analistes estadístics de l'AIREF van fer una avaluació contrafactual de l'efecte de la instal·lació dels sistemes porta a porta a Catalunya. L'estudi anterior analitzava correlacions. Aquest estudi analitza causalitat, és a dir, relació causa-efecte. Va aplicar un mètode que es diu diferències en diferències i el que fan és, van voler veure la relació causal entre l'establiment de la recollida porta a porta i 3 fraccions, la generació per càpita, la recollida separada i el nivell d'impropis. I ho van fer amb dades de tots els municipis catalans, no només els porta a porta, per poder comparar uns amb altres, del període 2010-2019, quantitat de residus generats, separats, impropis, model de recollida, any d'implantació del model de recollida, nombre de fraccions recollides, proporció de la població que es recull en cada model. Y llegeixo alguns dels resultats. Los resultados de la evaluación evidencian que la implantación de este sistema de recogida redujo significativamente la cantidad total de residuos per cápita i concretament l'estimen en un 20% de mitjana en l'any posterior a la implantació, que bàsicament es manté estabilitzat els propers 4 anys següents. Pel que fa, un altre resultat va ser la adopción del sistema puerta a puerta. Tiene también un efecto positivo y significativo en la recogida separada, tanto en los kilogramos recogidos como en el porcentaje que representa sobre los residuos totales generados. És a dir, van concloure que hi havia un augment d'uns 30 punts percentuals, d'un 30% en la recollida separada i d'una pujada d'uns 25 punts percentuals en la recollida separada immediatament
posterior a la introducció, que al seu torn es mantenia també els 4 anys següents, bàsicament de forma estabilitzada. A l'esquerra la variació percentual en quilos per càpita i a la dreta els punts percentuals de pujada en el percentatge de recollida separada. Pel que fa als impropis, és una mica més tèbia la conclusió. El modelo puerta a puerta parece tener un efecto en el porcentaje de impropios en la fracción orgánica. És una mica més tèbia perquè van analitzar diferents indicadors, diferents formes de fer l'anàlisi, però la més comú, la que s'utilitza als estimadors estàndards, la percepció de la baixada d'impropis és molt apreciable, com es veu en el gràfic. També van analitzar l'impacte segons el tipus de fracció i es veu que la fracció orgànica és la fracció amb un increment substancialment més alt, fins al 60% d'increment, seguida dels envasos posteriorment a la implantació de la porta a porta. Molt bé. I finalment el tercer estudi, aquest sí que el presentem en primícia, és un estudi que hem fet comparant les quotes de la taxa de residus en municipis amb recollida porta a porta i en municipis amb recollida amb contenidors tancats. El que hem fet, l'objectiu era justament agafar les ordenances fiscals dels respectius municipis i fer una anàlisi comparativa. Com hem fet aquest exercici? Partíem d'una llista que és poc més o menys la que presentava la Teresa en la diapositiva, en la presentació anterior, amb tots els municipis amb recollida porta a porta a Catalunya per una banda i amb tots els municipis amb contenidors tancats, i hem fet un doble filtre. Per una banda hem agafat aquells que tenien implantació anterior a 1 de gener de 2024, perquè fossin sistemes ja prou consolidats, i aquells que disposen d'un únic model implantat de forma molt majoritària. Nosaltres hem tallat el major o igual al 95%. Llavors ens quedàvem amb 46 municipis amb contenidors tancats i 264 amb porta a porta. I el que hem fet és quedar-nos amb tots els que tenen contenidors tancats i triar 46 municipis porta a porta per tenir el mateix nombre en els dos casos. I aleshores, la idea és que hem segmentat en funció del nombre d'habitants i en funció de la comarca per triar els 46 municipis en porta a porta el més semblants possible als 46 amb contenidors tancats. Aquí en detall l'algoritme que hem fet servir per a la selecció, us ho estalvio, el concepte és això. Dels 264 hem triat els 46 que s'assemblen més amb els 46 amb contenidors tancats. I el resultat, llavors vam agafar les ordenances fiscals dels 92 municipis, 46 més 46, i hem agafat la definició de llar tipus utilitzada per l'Observatori de la Fiscalitat dels Residus. Parèntesi, just la setmana passada vam presentar l'informe anual sobre la situació de les taxes de residus a Espanya el 2025 i hi ha prou novetats, per tant també us recomano la lectura. Tanco parèntesi. I el que vam fer és això, extraure de cadascuna de les 92 ordenances quan paga la llar tipus. I aleshores presentem la mitjana simple i la mitjana ponderada en funció de la població i veieu que els resultats no són dramàticament diferents, però hi ha el valor és lleugerament més baix en el cas dels municipis porta a porta, concretament de 7,5 € o 7 € en funció del tipus de mitjana que agafem. Per tant, ja dic, són diferències petites, però en tot cas lleugerament favorables als municipis porta a porta. I l'última diapositiva, doncs, conclusions. Cap gran novetat, però sí que el que porta aquesta ponència, en tot cas, els estudis que hi ha al darrere, són la possibilitat d'afirmar-ho amb major rigor. La recollida porta a porta és determinant per explicar un baix nivell d'impropis i alhora això és determinant per explicar una millor qualitat del compost. Això és en els estudis que us he presentat en el primer bloc. La recollida porta a porta assoleix, o més ben dit, per ser més exactes, és causa d'una reducció de la generació de residus i és causa d'un increment en la recollida selectiva en quilograms per càpita i en percentatge. Això ho demostrava l'estudi d'AIREF. I el darrer cas, els municipis amb recollida porta a porta, les llars paguen unes taxes lleugerament més baixes que els municipis amb contenidors amb identificació d'usuari.
I això és tot per part meva. Gràcies. És aquest. Veient la profunditat de l'estudi, són conclusions concloents. Enhorabona, Ignasi, enhorabona a totes les persones que formeu part d'ENT. Pallars Sobirà, un exemple de gestió eficient i descentralitzada de bioresidus. Marc Sans, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Soc l'últim, això Sí. és bo o és dolent, no sé, ho intentaré fer el millor possible i ser sintètic, d'acord? Res, hi ha molta gent d'aquí que els reconec que vam començar aquesta aposta, no? I ara farem una petita història d'això. Doncs, res, vam començar com a servei. Com a servei us explico una mica el que som i on estem. Nosaltres som una mica anòmals, som una mica estranys perquè fem gestió directa. Això vol dir que abans d'arribar al 60% de recollida selectiva hem d'arreglar els camions, hem de contractar personal, hem de saber si el dipòsit hi ha gasoil o hi ha AdBlue, hem de... Bueno, moltes coses abans. La gestió directa porta una feina molt diferent a la que és la de contractació i també és apassionant. I té els seus avantatges i els seus inconvenients. Al Pallars Sobirà, al Pallars, tenim una gran distància als gestors autoritzats. Això és una reclamació i és una realitat. Tenim un enorme desplaçament per arribar als llocs. I després, dins la mateixa comarca, també tenim una gran distància i una dispersió a dins de la mateixa comarca. I a part, som una comarca de muntanya on neva i fan borrasques i fan... Doncs això també porta certes complicacions, sobretot, per exemple, quan parlava abans la Patrícia de la recollida nocturna. La recollida nocturna al Pirineu, al mes de febrer, jo crec que és inviable. Ho havíem intentat, però hi havia moments en què es feia molt complicat tot això. El 2015, o sigui, nosaltres fem 10 anys de la recollida porta a porta al Pallars Sobirà i jo dic que som els de la segona fornada o de la segona generació. I ara ja han vingut els de la tercera i la quarta generació, que també hi són. Però nosaltres vam fer la segona fornada, en la qual es va fer porta a porta i es va construir una planta de compostatge, llavors se'n deia fracció orgànica. Actualment estem amb un 51,72% de recollida neta i un 58,34% de recollida bruta. No són uns grans resultats, tampoc es fa porta a porta a tot arreu, però nosaltres estem contents d'anar avançant i sabem que hem de fer alguns canvis per millorar això i ara els veurem. Què es va fer el 2015? Doncs es va fer un estudi d'aquests estudis que ha explicat la Patrícia, en el qual es va decidir que als pobles petits de muntanya s'implantava el compostatge comunitari, que està funcionant prou bé, i després als pobles de vall es feia un porta a porta de 5 fraccions on s'incloïa també tota l'activitat comercial. Per tant, uns 26 pobles de cop i volta s'incorporaven a la recollida porta a porta on no es feia recollida orgànica. O sigui, allò era com un salt mortal amb tirabuixó inclòs i jo crec que ens en vam sortir. I 60 pobles petits, tots disseminats, en el qual es continua amb àrees obertes i hi ha un servei de compostatge comunitari, jo crec que bastant consolidat. La recollida que es va dissenyar és la recollida que pràcticament es fa gairebé a tot arreu, amb xip, amb cubells pel multimaterial, per l'orgànica, i és el que es van també fer unes campanyes bastant intenses. També se'ns va dir que no van ser prou intensos amb la comunicació, tot se'ns va dir tot això, però ja fa 10 anys que treballem. Només del 2014 al 2016 vam passar de la recollida selectiva del 28% al 55%, on estem actualment, podem dir que estancats. Però només en aquests 2 anys, en aquest any i mig, es va poder revertir una situació que era realment dolenta. Sobretot va aparèixer l'orgànica, es van doblar els envasos, va augmentar el vidre, va augmentar la deixalleria, va augmentar la intensitat en general de tot el servei. Com veieu l'evolució fins al 2024, hi ha un lloc que hi ha un salt, hi ha un salt que és el dia de la implantació. Això també és curiós perquè
perquè realment la gent diu que no sabia separar, doncs sí que ho sabíem fer. El que passa és que no hi havia el sistema idoni implantat per fer-ho, i d'un dia per l'altre saltem a fer uns números bastant correctes. I després han anat passant els anys i les millores són molt més complicades. També us explicarem que tenim una comarca que no és fàcil i que té certes dificultats. A mi aquesta gràfica m'agrada molt perquè sempre es posa els que reciclen més, doncs som nosaltres. Per habitant som nosaltres. És a dir, sempre hi ha el rànquing de tant per cent de recollida selectiva, que està molt bé i és com ha de ser, però per fer-se càrrec del que treballa un servei o de la càrrega d'un servei o del que està realitzant un servei, estaria bé també veure altres números. I penso que aquest és interessant, que és la recollida selectiva bruta de les fraccions per quilogram, habitant i any. I el Pallars Sobirà som primers amb diferència, evidentment per les singularitats de la comarca. Però això vol dir que el servei que tenim és intens. No és un servei d'anar per casa, sinó és un servei, com veureu, que té certa intensitat. També els que estan per sota també fan porta a porta. També si anéssim a la part de recollida de fracció, recollida general, o sigui, de quilos per habitant de totes les fraccions, incloent la resta, també estaríem a la part de dalt. Però allà també veuríem algunes altres comarques, altres territoris, que no fan el porta a porta, però aquest és de recollida selectiva. I després sobre la recollida selectiva, jo recordo quan vam implantar el porta a porta, el 2015, després del 2016, ja érem els tercers. I estàvem molt contents i molt orgullosos, sempre hem tingut la mancomunitat de la Plana Osona allà dalt, però està fantàstic, està molt bé. I a poc, a base d'anar apareixent altres implantacions, crec que comarcals, hem anat baixant de rànquing, estem al 10, no passa res. Nosaltres estem fent exactament el mateix que vam fer el 2015 i crec que hem de fer algunes coses més, soc bastant clar, però vol dir que les noves implantacions que han aparegut han millorat el que hi havia. I això és la feina que hem fet tots. I això és emocionant. Perquè els que han aparegut ara han pogut corregir alguns errors, han pogut observar algunes coses i han pogut fer les coses millor. També l'acceptació crec que és diferent quan es feia això el 2015 que quan es pugui fer es fa el 2025. Per tant, animo a que siguem els número 20. Animo a fer més implantacions d'aquest tipus perquè estan donant uns resultats, per esforç fet, estan donant uns resultats que són millors. Hi ha la Conca de Barberà, que em sembla que són més nous, el Lluçanès, Berguedà, Priorat. Bé, felicitats. Nosaltres estem molt contents també que es pogués apostar per no viatjar més, per no haver de treure més els residus a la comarca, per no fer anar camions amunt i avall passant carreteres. I, per tant, quan es va fer la implantació del porta a porta, anava condicionada amb un ajut europeu de l'Agència de l'Ecologia Urbana i l'Agència de Residus i el Consell Comarcal per fer una petita planta de compostatge que només accepta el 2% d'impropis i, per tant, ha de ser una recollida perfecta de l'orgànica. I des de llavors està treballant, des del 2015, per sota d'un 2% d'impropis. És una planta molt senzilla, amb molt baix cost i que ens dona un compost de classe A. Per tant, gràcies per no haver de transportar l'orgànica i poder-la tractar a casa i poder treure'n el profit que després us explicaré que en traiem, que és un compost que se'n beneficia tots els de la comarca. Distàncies i números del servei. Mireu, des de punta a punta de la comarca hi ha 55 quilòmetres de carretera. Hi ha més de 1.500, això, geografia, 1.500 metres de desnivell del poble més baix al poble, parlo d'on recollim, si féssim del riu, d'on recollir hi ha més de 1.500 metres de desnivell. Més de 100 pobles on recollir. Més de 600 quilòmetres de carreteres, només som 7.200 de padró. Hi ha 24 càmpings, que és el 60% de les places de càmping de tota la província de Lleida, 3 estacions d'esquí,
més de 700 habitatges d'ús turístics, que això és el que últimament també ens ha complicat bastant la recollida. Una enorme quantitat de segones residències i una intensitat turística important. Perquè sapigueu el que viatgem, doncs he fet un petit gràfic, que seré breu, però nosaltres, per baixar el paper i cartró, d'anada només tenim 126 quilòmetres. Per enviar els envasos a Montoliu de Lleida en tenim 126 més, només d'anada. Per enviar la resta, 60. Els voluminosos, 126 més. 126 la distància de Sort a Lleida, ja es queda clar, no? La runa la tenim més a prop, el vidre pla, 230, i el vidre d'envàs està equivocat, perquè és a Montblanc, està equivocat això, són 230. Amb això vull dir que és important que ens adaptem bé a on estem. I nosaltres vam decidir apostar, o s'ha decidit apostar per la gestió directa, potser perquè no som prou sucosos, amb aquests números jo crec que està clar que no som sucosos, i tenim un camió que cada dia surt de la comarca i porta els residus a fora. En total, només de portar-los, no de tornar-los, només de portar-los, tot l'any fem 31.000 quilòmetres, que són 295 viatges. És a dir, surt cada dia de l'any. I jo crec que la millor aposta que va fer el Consell Comarcal és comprar un remolc, perquè aleshores va portar el doble de coses. No, són petites... Jo, clar, jo parlo com a... Bueno, és igual, quasi sóc un encarregat que més un tècnic, però bueno. I l'orgànica, quan es queda a casa, passen coses molt... Jo crec que quan es fa bé passen coses molt boniques, però és més eficient en tots els sentits. Un cop vist aquell gràfic, només ens faltava que haguéssim de transportar l'orgànica. Per tant, la nostra planta de Sort, que és de 650 tonelades l'any, i n'estem entrant unes 650, 670, depèn de l'any, 600... Doncs va tenir simplement una inversió de 500.000 euros. Estan, jo crec que més que amortitzats. Una planta sense separació d'impropis obliga a canviar el model. És una bona excusa per als territoris. I mira, escolteu, que això de separar és complicat. O de trobar impropis és complicat. Fem un lliurament gratuït de les bosses compostables. Això és absolutament de sang, ens entra per les venes. I fins i tot paguem els liners als comerços, a tots els comerços, i ens gastem uns 37.000 euros l'any comprant bosses compostables, liners, a tot el que vulgui separar l'orgànica. I no escatimem. Quan vols? 2 saquets, 4 saquets, una caixa, doncs aquí ho tens. Té un cost, la nostra planta és de baix cost, precisament perquè no té separacions i perquè jo crec que està molt ben encaixada el que necessitàvem nosaltres i estem per sota dels 60 euros tonelada del cost. I perquè també, insisteixo, fem gestió directa. I lliurem un compost de classe A, on no recollim el porta a porta, hi ha aquests compostadors, i hi ha més de 60 àrees de compostadors comunitaris en el qual simplement una persona amb una furgoneta i les seves eines, la seva forca, la seva cistella, es dedica a anar poble per poble, pobles on viuen 10 persones, 15 persones, 20 persones, i arreglar aquests compostadors perquè es puguin fer servir el millor possible. I ingressem del cànon uns 114.000 euros, doncs Déu-n'hi-do per habitant el que ingressem, se'ns paga una orgànica de 85 euros tonelada, perquè surt una orgànica ben feta, i són coses que des del 2015 fins ara han anat computant econòmicament. O sigui, haver començat el 2015 ens dona un avantatge de començar el 2024. El que val ara un camió no té res a veure amb el que valia el 2015. El que valen les coses ara han canviat molt diferent. I, per tant, haver fet aquesta aposta el 2015 crec que ens ha donat un benefici econòmic, a part d'ambiental, evidentment, que hem anat veient. D'acord? Hi ha algunes senyals de qualitat, tot i que els resultats no siguin fantàstics, que volem seguir mantenint. I és aquest compost de classe A, és un orgull poder-lo donar. En algun moment algú ens va dir, ostres, l'hauríeu de vendre. I dic, bueno, vam fer 4 números, igual fem 60 tonelades l'any, a 30 euros la tonelada, 1.800 euros. No.
Venen, el venen a buscar i si venen amb remolquet, doncs venen amb un remolquet, se li carrega amb el toro i se'n van. I el fan a l'hort, el posen on sigui. I fem de tant en tant, traiem algun còmputo per picar una mica els pobles, com que en tenim tants, de muntanyetes de veure on s'ha aplicat més el compost i on no, on l'han anat a buscar més. Això és per anar ensenyant això i després la bossa compostable, que és absolutament necessària. L'altra cosa que penso que és un punt fort és el preu. I nosaltres l'any que ve, si ho aproven per ple, aviat, em sembla que avui, o demà, quedarem amb 143,71 euros any i habitatge. És un preu molt econòmic. Jo crec que hi ha hagut algunes decisions estratègiques que permeten que tinguem aquest preu. Perquè últimament estic veient taxes molt elevades i em preocupa perquè és més difícil explicar les coses amb preus de 400 i 300 euros. Jo ho entenc d'aquesta manera, vaja. I per tant hem de ser capaços de contenir el màxim possible això, sense saltar-nos les normes, evidentment, però hem de poder-ho fer. Per exemple, fa 10 anys que fem porta a porta, fa 10 anys que rebem 114.000 euros del retorn del cànon. Són molts diners, almenys per un ens petit com nosaltres. La gestió directa, ben portada, pot donar certs beneficis, com per exemple, els proveïdors, no en tenim alguns proveïdors. L'IVA d'alguns proveïdors no existeix. No existeix. I el benefici industrial encara menys, perquè no hi és. I això soc bastant radical, perquè segur que hi ha sistemes amb contracte que funcionen molt bé, però en el nostre cas el tenim d'aquesta manera i penso que a vegades no es pensa suficientment en aquests que portem una gestió directa i té certs beneficis. I després una part molt important, i és que la gestió directa permet no perdre el coneixement clau del servei. O sigui, no pots mirar un altre cantó perquè te'l trobes davant dels morros. Saps com tens el parc mòbil, saps si la planta funciona o no funciona. Tens el coneixement i aquest coneixement clau és important per quan s'han de fer canvis importants del servei. Dimensionaments, apostes estratègiques. Bé, el servei de residus es van complicant, es van fent més complexos i necessiten cada cop de més informació. Aquesta informació, si la tenim els que estem dins del servei, penso que ajuden més. I l'altra aposta va ser gestionar l'orgànica a casa. Jo recordo quan es va clausurar l'abocador de Sort, l'abocador comarcal de Sort, el 2006, si no m'equivoco, vam haver de fer una transferència aleshores en RSU, vam haver de fer una transferència i només amb la transferència va pujar la taxa un 17%. Llavors, el 2007, va pujar un 17%. És a dir, qualsevol quilo de basura, anava a dir basura, cada quilo de basura que s'hagi de moure val molts diners. I per tant l'aposta per enfocar algunes infraestructures, en aquest cas a Sort, ens és de gran utilitat, penso que d'altres llocs també ho pot ser. Millores necessàries. Implantar més pobles porta a porta, no estem encara al 100%, i de fet ja tenim en converses amb alguns pobles que ja no és tan traumàtic, el porta a porta, fantàstic. Implantar algunes casetes amb accés restringit, algunes estratègiques, perquè amb una activitat turística tan forta i de segona residència tan elevada, nosaltres vam haver d'apostar per posar àrees obertes, i per això aquests resultats. Però fins al 2015 tampoc hi havia tantes tecnologia i tantes històries posades al carrer com per anar inventant. Ara, segurament, amb aquestes noves implantacions que hi ha hagut, hi ha més coses. Hem de caminar cap a un pagament per participació, això és claríssim, i ens posem com a fita arribar al 60% de selectiva net a tota la comarca el 2030, que això és d'aquí 5 anys. Dir que el 65 no és normatiu, però sé que mai s'arriba. Per tant, si arribem al 62, estarem contents. Sempre està bé posar fites una mica més llargues. Però sí que hem de millorar aquests resultats. I res, gràcies i... Doncs podeu baixar. Gràcies. Oh, i tant. Bé, arribem al final.
No tindrem preguntes finals, estem 6 minuts per sobre del temps, per tant hem anat recuperant i així. Ara veig cares ja i posicions més encarcarades, Jo crec que, malgrat tot, han estat ponències molt interessants, sorprenen algunes xifres. El que està clar és, i algú ho ha dit, jo crec que era el Michele que ha dit, es pot fer, i totes les ponències han anat en aquest sentit, i el Marc ho ha dit, som al Pallars Sobirà, tenim una pila de turistes, però es pot fer. I a partir d'aquí veus altres comarques de muntanya que estan a les antípodes i dius, bueno, és que no hi ha hagut la voluntat de fer-ho, de trencar-se les banyes, de tirar endavant les coses. Bueno, en definitiva, agafar el toro per les banyes és apostar, esforçar-se i explicar tot això i escoltar aquestes ponències en un aniversari de 25 anys, que no són pocs, doncs fa goig. I fa goig tenir pioners i pioneres que heu picat pedra, heu batallat, sou hereus dels italians, però els italians venien també de les clavegueres. És a dir, sí, veníem. Nosaltres encara en alguns llocs som clavegueres i les xifres ho han posat de manifest. Ara no vull dir els que estan a les clavegueres, destaquem els que ho fan molt bé, però quan heu vist aquella xifra de Milà mitjans dels anys 90 del 6%, etcètera, i que Nàpols faci porta a porta i que hi hagi recollides selectives potents, etcètera, vol dir que es pot fer. I, per tant, les excuses de mal pagador no serveixen per res en l'emergència climàtica i no han de servir de cap manera. Per la meva part, l'enhorabona pels 25 anys a totes les persones, sou uns quants, unes quantes, que vàreu plantar una llavor i bé, que ho heu tirat endavant i, a més, que en aquest tren hi ha gent que hi puja. Aquest tren ha de ser modèlic, ha de ser un tren que funciona, són 25 anys de servei amb dubtes, amb modificacions, amb alguna bufetada important en alguna època, etcètera, però fixeu-vos com les dades, les ponències, etcètera, demostren que hi ha feina seriosa, que hi ha feina profunda, hi ha qui es trenca les banyes per tirar-ho endavant i per explicar a la població. I quan això ho transmets a la població, acaba imprimant a totes les persones d'un poble, d'una comarca o del racó que sigui del país. Cadascú amb la seva manera de funcionar. Muntanya, mar, mixta, urbà, barris complexes, com es diu, etcètera. Però hi ha municipis, deixeu-me que en citi un, i això no té cap connotació política, perquè si l'emergència climàtica va de connotació política, estem perduts. Per tant, he obert aquestes cometes. Ripollet. Qui es podia pensar que Ripollet arribaria a aquestes xifres allà, pobra gent, al costat d'una autopista? Al costat no, perquè travessa el municipi pel mig, aquelles cases que hi han sortint per la C58 a l'oest, a mà esquerra, enganxades, només separat per un carrer a Cerdanyola, tot allò és Ripollet, és una zona d'aquelles de complexitat i té unes xifres potents. Per tant, també a les àrees més densament poblades es poden fer les feines, potser en alguns casos amb models mixtes, etcètera, però el que ha quedat clar és que el porta a porta és el sistema més eficient.
L'enhorabona per aquests 25 anys, per aquest quart de segle, i ara toca que tots els ponents de la tarda, els del matí no els farem tornar, els de la tarda pugeu a l'escenari perquè ens farem una foto, us fareu una foto final. Per tant, ponents de la tarda, i si n'hi ha algun del matí, també pot pujar, Sí, ja ho crec. Quedarà més... És a dir, tots els ponents cap amunt. Siguin de la tarda o del matí, ja sé que en queden pocs del matí, però